I en el nostre recorregut de Prove to the Widimer Crest fem parada també en el Ginet, que este pròxim cap de setmana, el dia 5 de juny, celebrarà la primera volta amb cavalls, carros i carruatges. Una iniciativa que porta ja 2 anys gestant-se i que per fi en este 2022 se farà realitat. I per a parlar de com serà esta volta de carros, cavalls i carruatges del Ginet, estem amb Pepe Ballarri. Pepe, bon dia. Benvingut a Prop de tu. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos a Prop de tu. M'estaves contant fa uns minutets que esta iniciativa, esta volta de carros, carruatges i cavalls, ja estava pensant, no?, per a 2020, aquest sí. any en el qual pues, tot va parar, i que per fi en este 2022 era possible. Sí, si no passa res, sí. Clar que sí, home, clar que sí. Això pues, és una iniciativa que teníem en la Federació del Sant Antoni de la Comunitat Valenciana, i que volíem portar a terme en el 2020, però se va paralitzar per la pandèmia. Uh-huh. Entonces, pues enguany hem cregut que és un bon any per començar a fer la volta esta en carro, carruatges i a cavall, cada vegada en un poble dels que estem en l'associació. Quina tradició més nostra, no? El tema dels carros, dels carruatges en Sant Antoni és fantàstic, no? Veure aquests desfiles, no? Les desfilades amb els carros. I vosaltres el que heu volgut fer, una jornada, no? Una jornada en sí. concret. Farem pel matí i hora d'almorçar, que no falte, el no tradicional falta, de la torreta. Després aixirem a pegar la volta per el terme, pues per les... i portant a veure les cases o les finques que n'hi ha pel terme, una ruta que estiga bé i no fa molta calor. I després pues, farem dinar allí per tots els assistents que venen en carro i carruatge. Quants inscrits porteu ja? Jo crec que serem unes 200 persones. Ostres, o sigui que serà una bona desfilar, no? Perquè clar, venen carros i carruatges de fora també, sí, no? Sí, la major part són de fora. Ja que som, en la federació són 23 o 24 els pobles que estem en federats ahir, i el que puga vindre de fora, però s'espera gran afluència de participants. Jo t'anava a preguntar com és aconsegueix mantindre viva, no?, la flama d'aquesta tradició, però bé que és, bueno, prou fàcil, entre cometes, no?, que és molta gent la que en seguida s'apunta a aquest tipus de jornades. Sí, ara per exemple, pues, l'altre dia tocava un xic que venen des de Sueca, no? Si voleu deixar el carro el dia... No, nosaltres el tradicional és anar en el carro, en la galera. Perquè nosaltres fem la volta a la Comunitat Valenciana i volem anar. Uns altres de Picassent també. L'Alberic també volen vindre el dia de antes i quedar-se allí a dormir. Doncs és que volen això, però el tradicional, doncs n'hi haurà que veure i a veure si aguantem la tradició. Clar que sí. I el que voleu és que cada any s'organitzi en un poble diferent, no? Sí. Per a anar donant la volta. Lo bonico seria això, que això no parara i que cada any pues, se fera en un poble diferent. Perquè clar, tots volem lluir el nostre poble i lluir el que tenim nosaltres també. I això, ser un poc protagonistes en el tema este. Pepe, veus la teua visió, la tradició passa evidentment de pares a fills, no? És una tradició sí. que s'hereda? Sí, nosaltres sempre hem tingut animals i sempre hem tingut la vida en el camp i ara pues, això, tenim afició i tenim... Ens costa tindre i patir per els animalets per poder algun dia eixir a lluir-nos en ells. Clar, perquè això no va de baix, no? No, no és... No això és, mira, molt costós. Claro, n'hi ha que té uns vicis, n'hi ha que té unes aficions i nosaltres pues, tenim la dels animalets. Les animals, cal cuidar-los, el carro també ha de tindre la seua cura, no? També el carruatge o el carro pues, se té que mantindre que estigui en condicions i de pues, aixir a pegar volta per ahí, per tindre-lo en condicions i és una tradició que jo crec que és molt bonica. O sigui, aquest pròxim 5 de juny, la cita és en el Ginet, veritat, a quina hora, perquè la gent també s'acosti a veure el desfile o ubicacions per les quals passareu? Doncs pues nosaltres tenim idea d'eixir està ubicat en el Parc de Carabanchel. El Parc de Carabanchel està enfront de
enfront del camp de futbol de l'Ermita i darrere del quartel de la Guàrdia Civil. Allí hi ha un parc que tenim allí unes instal·lacions que ens permetixen per poder anar i disfrutar allí. Hi ha un bon sombratge allí per estar nosaltres i els animalets això, i nosaltres pues, eixim d'allí. Entonces, pues clar, eixirem d'allí i arribarem allí. La volta pues, s'espera que dure un parell d'hores. Volem eixir sobre les 11, que no apretem molt la calor. Claro. I pues, allà a la una i mitja o per ahir, estar allí els animalets pues, les va descansar. Es dutxen el que puguen, li donen àvia, els arreglen i després ja pues, a dinar. A més, també és una festa no, de fer molt de cambó i de reencontrar-se, suposo, en este 2022 amb molta gent que fa temps no, que no veureu. I més, jo crec que el bonic que té això és que tots els que estem en la federació, pues, en si no podem veure-nos tots els que vulguem, perquè clar, el primer diumenge el fem 3 pobles, el segon diumenge el fem 5, claro. I així pues, tot aquell que tinc amics o puga vindre, pues veurem a molta gent desconeguts que no podem veure durant quan se celebren els Sant Antonis. N'hi ha ganes, no? N'hi ha ganes d'ajuntar-se i de posar en marxa aquesta iniciativa i que no pare, no? Que és el que dius, sí. No? Que clar, que Sant Antoni és molt xulo, però tindre aquesta jornada per vosaltres només. Nosaltres enguany, per desgràcia, el tinguem que suspendre perquè estava de Covid a tope i l'Ajuntament va decidir de suspendre-lo, però bueno, tenim la sort de que ara, pues, uns mesos després i en bon temps, pues, podem fer aquesta festa que jo crec que estarà pues, molt bé i d'ací que es comença ja pues, per a tres pobles també. Molt bé, Pepe, pues, si en este cap de setmana, 5 de juny, voleu viure una jornada de carros, carruatges i cavalls, de pues, veure ben de prop el que és la nostra tradició, perquè no pot ser una tradició més valenciana com la d'aquesta volta de carros, carruatges i cavalls, a partir de les 11 del matí, en el Ginet, recordem la ubicació de l'eixida. Està darrere del quartel de la Guàrdia Civil. I després anireu per a la gent. Després eixirem per el terme i quan s'aplegui el poble, esperem que sigui almenys a les 12 i mitja o per ahir, farem per la ronda dalt, per la ronda de dalt, per els carrers de dalt, pues ja parar allí, per passar per dins del poble. Clar. Pues passarem per allí, per dins del poble, volem cruzar-lo, però per dalt. Per la plaça clar, no pot no ser. No és fàcil tampoc caminar pel poble, els carros. I més per el que t'espera. I és que en la plaça, quan la tallen els fills de setmana, pues allí estan les terrasses i està tot. I clar, és més complicat. És un incòmode pues, per tots. I pegant la volta que avui que veurem, pues, sobre les 12 i mitja, la 1, per ahir. Estarem pegant la volta per dalt del poble. Per dalt del poble. Perfecte, doncs pues una cita molt especial este pròxim 5 de juny en el Ginet amb aquesta volta de carros, carruatges i cavalls. Pepe, moltíssimes gràcies per contar-nos sobre aquesta iniciativa que s'ha posat en marxa i que esperem que, evidentment, no serà l'última, no? Que ja serà, que posa ja, com se diu, que se posa ja jurisprudència per a tots els anys. Esperem que sí. Gràcies, moltes Pepe, gràcies, bon dia, que vagi superbé la jornada. Gràcies. Vale, adéu. Nosaltres a publicitat i tornem de seguida.